sistema solar és el Sol que gira al voltant d'ell. Això comprèn els 9 planetes. Quatre de los planetes del sistema solar tenen anell. Són els 4 planetes que estan formats per gasos: Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. La muntanya de volcà del sistema solar es troba al mar. Es diu Monte Olimpo i és 3 vegades més alt que l'Everest, la muntanya més alta de la Terra. El planeta que menys tarda en girar la volta en si mateixa és Júpiter, tarda 10 hores. El planeta que té el més poderós del sistema solar és Neptú, que és 20 quilòmetres per hora. El color dels planetes depèn del mode amb el que estan formats i el convent del temps absorbents de la llum solar. Mercuri és el planeta més a prop del Sol, no té atmosfera i pot veure una diferència de temperatura gran de 16 graus. Venus és el planeta més a prop de la Terra. Té una atmosfera molt calèndrica. És l'únic planeta que gira en direcció contrària a la resta dels planetes. La Terra. Vinga, guapa! Té una atmosfera molt espessa. Molt Que no tinguem fred, què fa? Que no tinguem fred de nit i que no passi molta calor És que no de m'he dia. principi. Vale, no passa res. Recorda, el que fa protegir-nos. L'atmosfera es protegeix, te'n recordes? De que no tinga molta calor de dia i no tinga molt de fred de nit. La Terra és conegut com el planeta roig pels colors dels materials que el formen. Està format. Abans que pensàvem que el mar Que podia haver-la tingut, però no es pot perquè rep massa rajos ultravioletes del Sol. Cinturó d'asteroides. Els asteroides són com xicotes planetes que giren al voltant del Sol que es troben entre Mart i Júpiter. Júpiter és el planeta més gran del sistema solar i podrien caber més de 1.000 planetes com la Terra. Saturn és el segon planeta més gran del sistema solar i l'únic que podem veure i els seus anells des del nostre planeta.